Bona tarda a tots i a totes. Abans de començar, agrair la vostra assistència, la del públic, el jurat i l'equip contrari. Nosaltres som en Manuel Hinojosa, l'Enric Sitjà, la Maria Muñoz, la Kelly G i un servidor, en Martí Aragonès, que venim de l'Escola Sant Antoni de Pàdua per defensar que l'humor té límits. Tots nosaltres coneixem o hem utilitzat el concepte de l'humor. Però sabem què significa? Sabeu el que significa? Podríem dir que és una manera de presentar o enjudicar el costat còmic o riatger d'alguna cosa, o fins i tot anant més enllà, utilitzant el concepte que utilitzaven diferents filòsofs, com Joseph Klatzmann, que afirmava que era una necessitat de l'ésser humà, o, per exemple, Nietzsche, afirmava que era una manera d'oblidar el patiment. Però, deixant de banda el seu significat, creieu que en fem un bon ús? Diferents debats en escoles i universitats d'arreu del món consideren que moltes vegades l'humor no s'utilitza per riure o passar per una bona estona, ni per replantejar diferents qüestions, sinó que s'utilitza com una eina per atacar i ofendre a altres persones o col·lectius. De fet, en tenim un bon exemple a la televisió, on moltes vegades trobem una burla que pot ser innocent, però que a vegades no ho és. Una burla que sobrepassa els límits de l'humor, on apareixen comentaris que ens fan pensar què és el que és políticament correcte o de bon gust. Volem destacar que nosaltres no som animals, i això ens fa diferents. Els humans presentem un comportament que ens caracteritza per ser oberts i lliures. Aquest caràcter obert i lliure és el que ens permet escollir sempre una opció i és el que ens fa responsable dels nostres actes. Aquesta llibertat i aquest caràcter obert ens fa escollir entre una opció que pot ser bona o dolenta i ens fa diferenciar aquelles qüestions que poden ser més malvades o indiferents. A l'hora d'escollir, ens podem equivocar? Clar que sí. Per això és molt important saber i fixar-nos bé en el que realitzem. L'insult, la humiliació, la calúmnia, la difamació, la denigració són recursos deshonestos, sòrdids, immorals. Per aquesta raó no s'han de permetre, perquè aquests conceptes són els que danyen el propi humor, afectant el seu sentit i el seu significat. Som lliures i ho volem ser, clar que sí, però això no implica que tot s'hi valgui i no implica que totes les maneres siguin possibles. Les formes, el context i el moment són molt importants. Totes les activitats socials que ens trobem en el nostre dia a dia estan regulades per afavorir la nostra convivència, però no és una manera de censurar ni castigar gratuïtament. Cal assenyalar unes línies vermelles, però aquestes no necessàriament afavoriran a superiors o a altres institucions, sinó que vetllaran perquè els trets que són universals, com els drets de les persones, ens facin persones més madures, més humanes. Segurament vosaltres ens parlareu de la llibertat d'expressió, però nosaltres també considerem que un altre dret molt important és la dignitat de les persones. Fins i tot, a la Constitució d'Espanyola, a l'article 10.1, ens diu que la dignitat de la persona és un dels drets inviolables que li són inherents. I ens recorda que el respecte cap als altres és fonamental per la pau social. Ara m'agradaria parlar d'un raper que segurament heu escoltat a parlar, que ha criticat a la monarquia durament. Nosaltres creiem que l'humor serveix per fer crítica. Clar que sí, és una manera per entendre la realitat. Però creieu que passar i criticar els altres mitjançant la falta de respecte és viable? Nosaltres creiem que per tenir una societat que es pugui conviure perfectament els uns amb els altres i que no hi hagin problemes, necessitem aquestes restriccions, aquests límits, per tal de poder viure bé i poder viure els uns amb els altres. Moltes gràcies.
Hola, bona tarda. Tornem a ser aquí, el Denís, l'Àlex, el Samir, l'Albert i jo de l'Institut Can Roca Terrassa, que ens tornem a enfrontar un cop més en aquest equip de l'Institut de Sant Antoni de Pàdua. Un cop més, tornem a repetir com els nostres companys que agraïm moltíssim la vostra presència, a més, la valoració crítica i objectiva del jurat i també aquesta organització que ha fet l'Autònoma per tal de donar-nos l'experiència aquesta que creiem molt enriquidora. Bé, ens enfrontem a la pregunta, l'humor té límits? I nosaltres creiem que per poder entendre bé aquest enunciat, abans hem de definir el que és límit i el que és humor. O almenys esmentar com ho entenem nosaltres. Abans de fer això, però, deixeu-me que faci un altre cop una menció sobre la sèrie que us hem comentat abans, ja que ens hem trobat en el mateix debat anteriorment, la sèrie The Handmaid's Tale, que tradueix a El conte de la criada. En aquesta sèrie es planteja una societat distòpica, en la que per una disminució de la taxa de natalitat, un règim totalitari posa la norma de que totes aquelles dones fèrtils, totes aquelles dones capaces de tenir fills, seran repartides entre les cases dels caps d'estat i utilitzades com a objecte de reproducció. Bé, el nostre equip davant d'aquesta sèrie ens fem una sèrie d'observacions. La primera, nosaltres no riem davant d'aquesta sèrie. La segona és que en la mateixa sèrie tampoc riuen. I la tercera és que si nosaltres visquéssim en aquesta societat que planteja la sèrie, tampoc riuríem. Llavors, la pregunta és, què és realment l'humor? I aquí és on passem a definir. Suposo que com vosaltres hem trobat diverses definicions, però realment la que ens va interessar és la que proposa Dieck. Què diu? L'humor és la facultat de descobrir i expressar elements còmics absurdament incongruents en idees, situacions, esdeveniments i actes. És aquí, davant d'aquesta definició, que ens plantegem realment es pot limitar una facultat o una capacitat. Bé, ara ens agradaria introduir una mica el temari que hem fet a les nostres classes de filosofia, en concret, les determinacions universals de Plató. Plató, a través dels seus diàlegs de Sòcrates, planteja que mai obtindrem una determinació universal creada a partir dels sentits i els sentiments. És a dir, no tindrem una definició que valgui pel passat, també pel present i, a més, pels casos futurs. A més, també tinguem en compte la definició. No estem parlant d'un concepte, estem parlant d'una facultat. Per recolzar aquesta idea més visualment, us volem introduir el quadre de René Magritte, el major representant del surrealisme. Segurament ja el coneixeu. És una pipa. El quadre de la pipa. Bé, aquí veiem una pipa perfecta, però està acompanyada de la frase que diu «Això no és una pipa». Els éssers humans tenim tendència a determinar les coses, ja sigui per ordenar-les o entendre-les millor. Però què passa? René, a l'hora de dibuixar aquesta pipa, deixa de ser una pipa. No és una pipa, sinó que un dibuix d'una pipa. Igual que quan parlem de l'humor i intentem formalitzar, què ens quedem? Amb una definició de l'humor, que ni tan sols s'acosta als nombrosos casos en els quals l'humor es pot presentar. És així que hem demostrat que és una mica complicat intentar definir l'humor. Nosaltres no hem sigut capaços d'arribar a una definició. També hem de tenir en compte que vosaltres parleu de necessitat, que l'humor és una necessitat. Podem limitar les nostres necessitats? Bé, encara que no haguem pogut definir humor, creiem adient definir els límits. I és que nosaltres en detectem dos de diferents. Primer, el límit estricte, aquell que si sobrepassem, el concepte inicial del que parlàvem canvia completament. De manera que creiem que aquests no són els límits que s'haurien d'estar plantejant en aquest debat. El segon són els límits febles. Aquests, si els sobrepassem, seguim parlant del mateix concepte. És a dir, imagineu-vos un camp amb una valla. I on passo aquesta valla, el camp segueix sent un camp. De manera que aquesta valla realment tampoc era tan important, sinó un límit convencional en el camp. Arribem a la conclusió, doncs, que els límits són relatius, són convencionals i són posats segons els interessos de la persona que els posa. És a dir, la persona que té el poder de posar-los. No estem parlant de límits, doncs, estem parlant de pactes, pactes convencionals. Sempre que intentem determinar l'humor, l'humor se'ns escapa. Moltes gràcies.
Bé, jo sóc l'Enric Sitjà, del Sant Antoni de Pàdua, i vinc a defensar la postura de que sí que hi ha límits en el meu torn de refutacions. Nosaltres, des del nostre punt de vista, veiem i creiem que tot a la nostra societat humana té límits. Casa nostra, l'escola, la universitat on estem, tot requereix de límits, normes, regulacions, perquè, si no, el progrés no s'entén. Les normes ens ajuden a progressar. I en l'humor també trobem aquestes normes o aquests límits. Perquè precisament aquests límits són necessaris per la convivència. Si no, aquí cadascú podria fer el que volgués. I no es tracta d'això. I tampoc alhora tampoc es tracta de llimar, acotar la llibertat de tots. Es tracta de delimitar. Perquè hi ha situacions en què l'humor deixa de ser humor i comença a atacar a certs col·lectius. Per exemple, per sortir d'una dictadura no s'han de trencar aquests límits i lluitar contra ells? D'acord, ja entenc pel que he dit de les normes que a la societat ho trobem. Considero que la societat en què ens trobem és una democràcia i no és equiparable a una dictadura. I en qualsevol cas estem parlant de realitats diferents. Estàs segur que aquests límits no són pel teu propi bé en lloc del nostre? D'això volia parlar. Aquests límits s'acostumen a considerar com que són imposats per les èlits governants o el mateix poder, no? Els poders fàctics. Nosaltres no venim a defensar els límits com una eina de repressió. Venim a defensar els límits com una eina de control. De simple i pur control, del bon gust. Tu, per exemple, defensaries l'humor que va fer Jordi LP a la nit de l'esportista de Tarragona sobre la violència masclista, refugiats, sense tenir en compte aquests col·lectius, banalitzant-los, ridiculitzant-los. Això, ho trobeu, això, des del vostre punt de vista, és humor? Des del nostre punt de vista, no, perquè sobrepassa els límits morals, aixafa els drets de les persones i aixafa a un col·lectiu. Un col·lectiu doncs, que ho està passant malament i que prou feina té ell propi per ensortir-se'n com per haver-li d'anar recordant amb humor. Llavors, si un acudit molesta a una sola persona, deixa de ser humor, jo crec que així ens carregaríem el propi humor. L'humor, com he dit abans amb el debat que també hem tingut abans, l'humor és l'eina a partir del somriure, no a partir de la llàgrima. I perquè una sola persona, evidentment cada persona és un món, i cadascú pot tenir el seu nivell de sensibilitat. Però quan un humor o un acudit va dirigit a una persona i aquesta persona no l'accepta, no li agrada, no riu amb tu, deixa de ser humor. Passa a ser una altra realitat. A més, també ens agradaria puntualitzar que ridiculitzar els temes de la societat, temes tabús, per exemple, o ridiculitzar-los no és l'eina. L'humor ens ha servit per tirar endavant, per superar molts problemes, però alhora també ens ha servit o ens ha fet veure en quins moments no s'ha d'aplicar, com va ser el cas del 3 de novembre de 2017, poques hores després de que mig govern català anés a la presó, idees polítiques a marge. El programa Polònia de TV3 va decidir no emetre la seva emissió setmanal, amb la raó que no tenim ganes de riure. Els propis humoristes ens ho diuen, no tenim ganes de riure, en qualsevol moment no es pot riure, perquè hi ha situacions, hi ha contextos, hi ha límits, i no tothom està disposat a acceptar. No tothom està disposat a acceptar que se'l vexi. Bon dia a tots i a totes. Jo sóc l'Albert Jiménez de l'Institut Can Roca i realitzaré la primera refutació del meu equip. M'agradaria començar fent una anàlisi del concepte d'ésser humà que sembla que està darrere del vostre plantejament. D'alguna forma ens plantegeu que l'ésser humà és dolent per naturalesa i que per aquest motiu li hem de posar límits. És a dir, això em recorda una frase de Hobbes que diu «L'home és un llop per l'home». Però la nostra concepció és bastant diferent. Nosaltres creiem que l'home per si mateix és bo per naturalesa, però és la societat la que el corromp. Són els vostres límits el que l'intenten corrompre. Només comentar que nosaltres no defensem que l'ésser humà
sigui malvat per naturalesa, sinó que presenta unes característiques que són el de ser obert i de ser lliure. Creus que això afecta en l'humor? O... Justament el que t'estava comentant és que si es necessiten ficar límits, segons vosaltres, que nosaltres creiem que no, hauria de ser perquè hi ha una conducta incorrecta. I la conducta incorrecta és degut a aquesta concepció que teniu de que l'home és dolent per naturalesa, si no, no faria falta posar límits. Nosaltres creiem que no, que és justament aquests límits que poseu, voleu posar i contínuament ens repetiu els que fan que, en alguns casos, l'home actuï de forma incorrecta. No és a priori, és a posteriori. Voldria seguir també comentant la introducció de límits que ha fet la meva companya. Ella ha dit, ha parlat dels límits estrictes i dels límits dèbils. Voldria comentar que des de que Nietzsche tematitza la mort de Déu amb la seva famosa frase «Déu ha mort», tot allò natural, tot allò absolut perd el sentit. L'únic que queda és allò relatiu, allò pactat. Perquè pensem-ho bé, si Déu, que teòricament és allò més absolut, allò que menys es pot criticar es posa en dubte, com no podríem posar en dubte uns límits com els que ens proposeu vosaltres? Una moral basada molts cops en la Bíblia, en textos basats en aquest Déu que hem començat a posar en dubte. En aquesta societat, per exemple, ja ni tan sols el fet de tenir uns o altres òrgans sexuals determinen si tu ets home o dona, perquè els límits, com us he dit, són relatius. Tu no em pots dir a mi que per tenir l'òrgan sexual que tinc, sigui un home o una dona, això és algo que sento, això és algo relatiu. Voldria continuar comentant que els únics límits que ens queden són aquests pactats, aquests que imposem, que ens imposen des de fora. No venen des de dintre, perquè no són naturals, sinó que ens venen des de fora. El problema d'aquests límits és, en primer lloc, que s'imposen per algun motiu. Per què hauríem d'imposar límits, si no? I darrere de tot motiu hi ha interessos. Interessos d'aquells que tenen poder per aplicar els límits. Interessos d'aquells, sí. Els límits no només s'imposen, els límits es tenen. Hi ha límits que estan a la persona, com per exemple poden ser la confiança, el coneixement d'una matèria. Com lluitem contra aquests límits? Com t'acabo de comentar, allò de dintre, per al sentit des de que Déu ha mort, com diu Nietzsche, no té sentit parlar de límits interns, de límits naturals, perquè, com us he dit, tot es pot posar en dubte, tot és relatiu. Continuant amb el que estava comentant, el que passa és que aquests límits imposats per interessos passen a ser límits arbitraris, límits que ens imposen des de fora i que, per tant, com a tals, donen un poder del dominador sobre el dominat, un poder del que imposa el límit sobre aquell al que li han imposat. I la suma d'aquestes petites parts, d'aquests petits límits, ens poden portar a societats totalitàries com la de 1984. Abans heu dit que actuaven en el nostre propi bé, però jo us pregunto, no és pel vostre propi bé, pels vostres interessos? Moltes gràcies. Molt bé. A partir de la vostra refutació, m'he quedat especialment amb una frase que heu dit, que tot és relatiu. Per tant, dieu que l'humor és relatiu. Molt bé, jo ara us demostraré que no tot és relatiu. Mireu aquest got de cafè, el podeu tocar. Tindreu diferents opinions. Algú dirà que està calent, algú dirà que per ell està massa fred, que li agradaria que estigués més calent per prendre-se'l. Però la realitat és que si jo agafo un termòmetre i el fico dins, la temperatura serà la mateixa per totes les persones. Aquí queda una miqueta la relativitat desmuntada. És més, un moment, si us plau. Què fa la relativitat? Hem de relativitzar tot el que ens envolta la nostra societat? No creieu que les coses acabarien perdent valor? Per exemple, el got de cafè té una temperatura determinada. Vosaltres esteu donant la vostra percepció de la temperatura que té per vosaltres el cafè, però la temperatura del cafè està determinada per un valor concret. Et recordo que al món hi ha diversos sistemes d'unitats. Nosaltres mesurem en graus, uns altres mesuren en kelvins, per tant, aquest valor no és igual per tothom. Molt bé, parlem de societats. No tot és igual per tothom. Per tant, l'humor no és el mateix per tothom. Per tant, l'humor té límits en les societats.
Vosaltres heu parlat que els diferents sistemes d'unitats que són diferents en les diferents societats del món. Doncs molt bé, els límits de l'humor també són diferents en les societats del món. Per tant, les societats tenen límits. Per tant, estàs afirmant que els límits són relatius, si són diferents per tot el món? No, he dit que siguin diferents per tot el món. És que hi ha diferents tipus de límits. Maticem, hi ha uns límits que són generals a tot el planeta, com poden ser el respecte. El respecte fora de la teoria que cadascú o la percepció personal que pugui tenir tothom, la teoria del respecte és la mateixa per totes les societats. Després hi ha uns límits personals, com he mencionat anteriorment, com són la confiança i el coneixement. El que jo t'estic comentant més bé és que la línia del respecte en uns llocs està més avançada i en uns altres més lluny. Com més acceptem l'humor, més evolucionada està la nostra societat. Gràcies. Vale, però és que la teoria sempre s'acaba deslligant de la pràctica. Esteu plantejant una teoria que seria en un món idíl·lic. Això possiblement us ho compraria. Però és que vivim en un món en què aquestes teories idíl·liques no es poden plantejar de la mateixa manera. Per exemple, parlem de bon gust. Si jo ara agafo aquell got de cafè i us el llenço a sobre, creieu veritablement que estic expressant la meva llibertat d'expressió? O seria una cosa de bon gust? O, per exemple, l'altre dia anava caminant cap a casa i em vaig caure al mig del carrer. Ningú es va parar a ajudar-me. Tothom es va riure. Possiblement això és humor, molt bé. Possiblement el que jo estic plantejant és una societat que per vosaltres és homogènia, monocolor i autocomplaent. Però aquestes persones, si s'haguessin parat a ajudar-me, m'hauria sigut molt més beneficiós a mi i per elles mateixes. Digues. Parlant del got de cafè, tindria sentit que ens el tiressis si nosaltres te l'haguéssim tirat abans. Entenc el que m'estàs plantejant, però d'on s'està trencant un dels valors que lluitem, que estem intentant aconseguir com a societat, que és la convivència. Posar límits moltes vegades favoreix la convivència, indiferentment del que tothom pugui pensar. Tu a casa teva tens límits, però tu a casa teva pots conviure. Els límits no t'estan suposant anul·lar aquesta convivència. És més, els límits moltes vegades el que estan fent és ajudar a definir i a donar una definició clara, objectiva, que tothom pugui entendre sobre conceptes com són l'humor o el mateix concepte de límit. És més, vosaltres mateixos heu plantejat a Plató, i Plató era una persona que va dir que no tothom està capacitat per governar. Per tant, està afirmant que en el món hi ha els límits, i aquests límits són els que ens fan progressar. Gràcies. Sí, quan t'ho diguis, sisplau. Hola, molt bon dia a tots i a totes. Jo soc el Samir Rezari i defenso la postura en contra dels límits de l'humor. Abans de començar, m'agradaria aclarir i abordar uns temes que ha tractat els nostres companys de l'equip en contra. Primer, m'agradaria exposar i tractar aquest tema tan actual, no?, que heu exposat vosaltres, com és el d'aquest raper, no?, que ha sigut empresonat o jutjat. I clar, quin és el receptor de les crítiques que va llançar aquest raper? La monarquia. Així doncs, no sembla una mica hipòcrita que es limiti només quan es vol, només quan cal? Aquests límits arbitraris només es llencen, es duen a terme quan cal o quan el receptor és més poderós que nosaltres? Digues. Veritablement creus que el receptor només va ser la monarquia? No podríem dir que els receptors també van ser aquelles persones que creuen fermament en la monarquia? Clar que sí, precisament per això. Però també hem de pensar que no tothom està a favor de la monarquia i de la defensa d'aquesta, evidentment. D'aquesta manera s'hauria de respectar també l'opinió d'aquest raper, tant que defenseu la llibertat d'expressió. Ok. Proseguint amb aquesta línia, m'agradaria exposar-vos una cosa que ha comentat el meu company, que acaba de fer la intervenció ara a la pregunta, que diu i afirma que que l'humor no és igual a cap lloc i que la societat no ho és, per tant. Així doncs, el moralment acceptable no és igual a qualsevol lloc. Evidentment, el moralment acceptable no és el mateix aquí, a Espanya, a Catalunya, com ho preferiu, o a Corea del Nord, a l'Iraq, etc. Així doncs, el moralment acceptable té una repercussió directa a l'humor i l'utilització que fem d'aquest. Així doncs, també heu exposat molt bé en què la societat no és idíl·lica. I el meu company, com molt bé ha expressat ell, ha citat que l'home és bo per naturalesa, citant a Rousseau, i que és la societat la que la corrompeix. Fent referència també a la sèrie que hem anat tractant durant aquestes intervencions, de Housemaid's Tale,
Recordem una de les escenes més emblemàtiques d'aquesta, i és quan la serventa rep una caixa com a regal. Aquesta caixa simbolitza molt per ella, però clar, que simbolitza també el poder que té aquesta, la dona envers la senyora de la neteja. Així doncs, nosaltres no volem que aquesta caixa, que simbolitza en aquest cas l'humor, s'obri i es tanqui només quan convé i quan convé, i que facin amb això el seu abús i total despreci a les minories. És a dir, no volem que ens tanqui la caixa quan volen i com volen. Seguint amb això, tenim en compte exemples clars que ens hem exposat precisament a vosaltres, exemples com el de Charlie Hebdo. Evidentment, no volem arribar a una xifra tan dolenta, tan nociva, com són les 13 morts i 11 ferits que va suposar la contraposició a les portades del profeta Mahoma. Així doncs, quina mena de societat seria aquesta, on governa la por i on hem d'esperar a que tothom que sigui capaç de concebre l'humor i d'acceptar-lo perquè aquest es pugui fer efectiu? Nosaltres no recolzem una tirania. No volem participar en aquest circ, ja que els límits arbitraris es posen com i quan a les esferes altes de la societat els hi convé. Moltíssimes gràcies. Bon dia a tothom, jo sóc el Denis Montoya i faré les conclusions de l'equip en contra dels límits de l'humor. Bé, per començar faré un resum del que hem esmentat amb dues posicions i primer de tot hem començat definint què és l'humor. Pel que fa a l'equip a favor, ha dit que és buscar el costat còmic de les situacions, però nosaltres ens hem focalitzat més el sentit de l'humor tant que facultat de descobrir i expressar elements còmics. Com bé hem esmentat a la presentació, una facultat no és una cosa, és a dir, no es pot limitar, i a més aquesta és de descobrir, què vol dir? Que aquesta està en contínua expansió, una part que ja fa i expressa que no pot tenir límits. Bé, continuant amb això, hem vist que la finalitat d'aquest debat és intentar, en part, definir l'humor i els seus límits, però amb el quadre Magritte, el quadre de la pipa, ens hem donat compte que realment a l'intentar determinar i analitzar l'humor des de fora, el que realment estem fent és tractar de tot menys de l'humor en si. Per això no crec que aquest debat, a cap i a la fi, ens acabi donant una posició clara. Però el que sí que tenim clar és, ells han esmentat que els límits són una eina de control i nosaltres hem contestat amb que aquesta eina de control és convencional. Els límits que es posen són convencionals, són pactats, perquè vivim en una societat relativista, una societat on tot és relatiu, perquè sí, n'hi ha moltes societats, però si els límits fossin iguals, serien tots els mateixos. No es podria matar, no es podria fer acòs sexual, no es podria fer res. I aquests límits, en part, hi són, però es salten i són relatius perquè hi ha gent que els accepta i hi ha gent que, desgraciadament, no. Aleshores, aquests límits convencionals són els que provoquen que hi hagi interessos. Hi ha gent que posa aquests límits per interessos. I aquests interessos, com bé hem anat explicant i bé ha explicat el meu company, fa que provoquin que vivim en una societat, bueno, no vivim, però que acabem vivint en una societat totalitària, com el llibre de George Orwell, 1984. I clarament crec que això no és el que volem. Nosaltres creiem que l'humor ha de ser una eina de lluita contra aquesta opressió, contra aquesta societat. I per una societat sana. El que volem amb l'humor és una societat sana, on tothom puguem riure. I deixeu-me concluir amb aquesta frase.
En una societat sana, responem una broma amb una altra i no la censurem. Moltes gràcies. Es nota la tensió, eh? Una mica d'humor abans de començar la nostra conclusió. La veritat és que aquest és la final i estem realment agraïts de que ens hagueu donat aquesta oportunitat. I la veritat és que ara mateix hem parlat de temes que abans no havien sortit. Hem canviat una mica els nostres propis arguments després de veure el que ens han dit el jurat en l'anterior debat. I vosaltres, per exemple, a la introducció definiu l'humor com una facultat i que tot és relatiu. Però, per exemple, ara mateix, quan el vostre company ha sortit, ha dit que cada societat és diferent, clar. Si cada societat és diferent, això no és un límit? Una societat és diferent, clar, tothom té un tope, jo puc arribar fins aquí, tu pots arribar fins allà, i això ja és un límit, en veritat, en el fons és un límit. I la veritat és que també ens han refutat de totes altres coses. I, per exemple, ens han dit els límits estan imposats per gent amb poder, però moltes vegades els imposem nosaltres mateixos. També trobem que diuen que un límit és una eina de control o de bon gust. Això ens ho han refutat ells a nosaltres i la veritat és que nosaltres volíem considerar més aquest límit com una eina de restricció, no de restricció en veritat, sinó de regulació, per regular una cosa. Igual que a l'autopista tens unes senyals que et diuen pots arribar a tal velocitat, igual amb l'humor. La veritat és que estem aquí per debatre sobre els límits de l'humor, sobre fins a on podem arribar o si no hi ha un límit, si podem fer una gràcia de tot. Clar, tu també has de pensar que ara mateix estem parlant de la relativitat i una cosa relativa és una cosa que no és igual per tothom. Una cosa que no és igual per tothom és un límit per tothom. I la veritat és que és un tema que al final crea molta controvèrsia perquè, clar, tu dius, estem en un món relatiu, és veritat. Tothom viu en el seu propi món. Jo sóc un món, tu ets un món, ella és un món, qualsevol persona d'aquesta sala és un món. I crec que els límits són personals. Tots els límits que trobem són personals. I vosaltres, com ho heu dit, cada societat té un límit. I per això nosaltres, acabant aquest debat, estem encara més segurs que l'humor té límits. Perquè en aquest món tot està ple de límits. Moltes gràcies per la vostra atenció, per haver assistit i per haver-nos escoltat durant mitja hora. Thank you.